Hola, bon dia. Benvinguts un any més a la Cota 705. Enguany és el 30è aniversari. Fa 30 anys que l'agrupació de supervivents de la Cota, de la Llei del Biberó 41 van erigir el Club de la Pau que tenim aquí darrere i, per tant, fa 30 anys que celebra aquest acte. Un any més, un membre de la Lleva ens donarà la benvinguda, en aquest cas el senyor Miquel Morera, sisplau, i així arrencarem. Salut, un any més. Ahir em vaig trobar amb tanta sorpresa del començament fins al final que em veu deixar tot, menys dit, se'm va borrar tot el que tenia pensat de fer en aquí i tot això. Però haurem de fer doncs una mica de fora a tot això. O sigui que el primer que vaig fer és, haig de fer, és donar la benvinguda a les autoritats representatives de la nostra nació, perquè som una nació. La senyora Esther Capella, bueno, això és el que em van fer que m'enterés d'alguna cosa, però hi havia tant silenci que em van envoltar que no sabia. Va ser una sorpresa que encara l'estic païnt, eh? Ara encara l'estic païnt i agradable, molt agradable. Bueno, doncs, jo tenia aquí tot això que ho repetiré i així, doncs, és el que havia de dir abans. La senyora Carme García, aquí present, i moltes gràcies, maca. El senyor Planes, director del Memorial Democràtic, hi és o no? Ah, sí. Amb aquest tenim tant contacte que semblem agermanats ja. Sí. Els companys i familiars de la Lleva, benvinguda. Els organitzadors i bons amics que sempre estan disposats a fer el que s'hagi de fer per organitzar el que sigui, que són els del COMEB. Moltes gràcies a totes aquestes persones. I llavors, aquest any tenim dos variants. Una imposada per les circumstàncies de l'època. La primera, el canvi de dia per intentar facilitar que, doncs, que no es perdin dies de treball i així poden resultar que poden vindre més acompanyants en les nostres trobades. Després, la segona és que no tenim celebració de la Santa Missa davant del monument a la Pau, però sí, com cada any, la nostra ofrena floral per honorar els nostres companys que ja no estan amb nosaltres, però sí en el nostre cor. Això serà per sempre. Jo personalment em sento molt, molt orgullós d'haver pogut estar participant i col·laborant colze amb colze. Els nervis, nois. Això ja és de naixement. Està col·laborant colze a colze com a delegat de premsa quan faltà en Sebastià Portella, amb el fundador de l'agrupació i president Antoni Quintana, els vicepresidents Josep Massamunt, Pere Cornellà, Francesc Verdera i Pere Godall,
tots són, ells són mereixedors dels nostres més expressius agraïments, ja que ells van ser els promotors de la lleva que més ens sentim agermanats i que junts hem fet de grans trobades i celebracions. Això és el que ja tenia estipulat i de dir. Ara, com que ja no fem cap assemblea a la sala d'actes del Museu d'Història de Catalunya, crec molt adient informar-vos que, com a delegat de premsa, he fet donació de tota la documentació que tenia recopilada de l'agrupació Supervivents de la Lleva del Víbero 41 al Memorial Democràtic, que junt amb l'Arxiu Nacional de Catalunya ara són els guardians i protectors de la nostra història, on podran consultar el que estiguin interessats. Em sento molt dolgut que certes persones no han fet el mateix amb el que portar-hi pertany a l'agrupació i està en els estatuts. No són propietat particular, són els propietaris, és propietat de l'agrupació. I això em dol molt, perquè no és una cosa que sigui personal, és de tots plegats. I això és el que em dol moltíssim. Però què hi farem? Ara, prego a tots que dempeu guardem un minut de silenci perquè tots els que encara hi són i els que no hi són. Us agrairé dempeu. Gràcies a tots. Ara, perdoneu-me que sigueu, per favor, que us ho agraeixo, i ahir em vaig trobar amb dos lapsos que un ja el vaig mig parlar-ne, que va ser el dia que jo havia sigut oficial aquí, en el front aquest del Segre i l'Ebre, i havia lluitat aquí. Haig de reconèixer que no va ser així. Jo vaig estar lluitant en aquells moments també i per la mateixa causa amb altres fronts, perquè em va tocar haver de seguir amb la meva brigada. Però vam obrir un altre d'això, un altre front a la part de Còrdoba, tot un cos d'exèrcit que va ser el 22 cos d'exèrcit de Llevant, que ens van transportar cap a la part de Còrdoba, i allà es va formar un front per mirar de que no hi hagués tant ferro i tanta mortaldat aquí en l'Ebre i en el Segre. Algú hi vaig participar-hi, encara que de lluny, però van haver de portar tropes que estaven aquí cap allà per defensar la terra que estàvem conquerint nosaltres. Amb això, el que ahir es va fer homenatge als voluntaris, o sigui, a la Lleva del Víbero, potser sí que em toca una miqueta
a mi com a representant de l'agrupació, però reconec que els que s'ho mereixen per dret, per honestitat i per altres formes i maneres que ara no recordo com m'ho he combinat. Bueno, però el cas és de que aquest reconeixement i aquest homenatge que es va fer ahir en la lleva del biberó, ja et dic, a mi podem tocar una miqueta, però els que s'ho mereixen del tot i per tot, aquí els teniu. Ells van ser els verdaders defensors de Catalunya. Dic de Catalunya perquè perduda Catalunya estava perduda la guerra. I això ho sabia en Franco i ho va fer-ho així. Ens tenia tanta estimació que fins i tot ens van encarar catalans contra catalans. Perquè si hi havia en la part contrària algun equip de catalans, els van portar a encarar-se amb nosaltres. I uns i els altres van pensar, més ben dit, en Franco va pensar, tant si guanyen uns com si guanyen els altres, em trauré de sobre molts catalans. I això és el que va fer que ens encaréssim. Per tant, no tinc res més a dir que els que s'ho mereixen de tot són els que van lluitar aquí, en el front de l'Ebre i del Segre. Gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Morera, per les seves paraules sempre emotives i que ens traslladen a aquells moments tràgics. Acte seguit farem la tradicional ofrena floral. Abans, ja que el senyor Morera ho ha esmentat, enguany, per una qüestió d'agenda, mossèn Jordi em va demanar que el disculpés. Com bé sabeu, al territori hi ha pocs capellans i mossèn Jordi havia de fer tres serveis religiosos als tres municipis que cobreix i, per tant, avui no ens ha pogut acompanyar aquí. Gràcies.
Tot seguit donarem pas als parlaments oficials de la mà de l'alcaldessa del Pinell de Brai, la senyora Eva Amposta. Bon dia a tothom, moltes gràcies. Permeteu-me començar en un agraïment molt gran al senyor Morera i a tots els seus companys que estan aquí sentats. Realment és un plaer i us voldria donar el més gran dels agraïments de que esteu aquí en tots nosaltres acompanyant-nos i que hi puguem ser molts anys més commemorant pues, temps de pau. Moltes gràcies. I ara sí, permeteu-me llegir unes paraules. Benvinguts, veïns i veïnes, benvinguts a autoritats i benvinguts també, com no, representants i familiars de la Lleva del Biberó. Ens tornem a trobar avui aquí, al cim més alt de la Serra de Pàndols, al lloc on gràcies al vostre treball doncs, podem fer actes com estes, com estos de reconciliació i de germanor. Molts dels que estem avui aquí, ahir ens vam trobar a Corbera, com molt bé ha dit, en l'acte de commemoració dels 80 anys de la Batalla de l'Ebre. Ahir, sentint les paraules també del senyor Morera o de la Carme Godai, que representava la veu del seu pare, no podia evitar les tremolors de pensar les injustícies d'una guerra. Però al mateix temps m'emocionava i m'esperançava veure com els anys i l'experiència ens ensenyen que la pau és un estat que també depèn del que nosaltres fem, diem i sentim. Parlàvem d'anys de silenci i de veus apagades que van ser el càstig per a molts. Així, el nostre deure serà posar-vos veu per sempre més i no deixar que l'oblit en retorni a temps d'injustícia. La democràcia actual deixa molt que desitjar. Crec que és evident per molts motius, d'entre d'altres perquè l'any passat ens acompanyava just en un acte com el que estem avui el conseller Raül Romeva i ara mateix no hi pot estar. Està segrestat. I això no ho podem permetre. Nosaltres no volem conflictes i rencors, volem llaços de fraternitat i reconeixement entre les persones. Des d'aquí també una abraçada a tots ells, als encara avui represaliats, empresonats i exiliats, que no poden gaudir de la llibertat per la qual vosaltres vau lluitar. Quan parlem de la Guerra Civil o de la Batalla de l'Ebre, és inevitable pensar per a molts de nosaltres en els nostres iaios i iaies, que des de ben petits ens han ensenyat que les guerres no les guanya ningú i que la pau l'hem de guanyar amb estima i no amb retrets. Dies com avui són pels que esteu aquí, però també per a ells, per tots i totes les que vau sobreviure i malviure en un món que no us mereixíeu. Els que no hi són estarien contents si ens veiessin avui recordant-nos i collint el fruit de les seues proclames de pau. No tinc prou paraules per agrair com a representant de l'Ajuntament del Pinell i a nivell personal també la petjada que ens heu deixat. No ens heu deixat una petjada de guerra. L'Associació de la Lleva del Biberó ens heu deixat una petjada de pau. Després de tantes injustícies, els joves com jo no ens quedarem en el vostre patiment. Ens quedarem en el vostre exemple i la vostra empenta de convivència. Ens quedarem en la vostra manera d'estimar. Perquè ni 80 anys ni 80.000 segles podran justificar la barbàrie d'una guerra civil, però el temps i sobretot tot el que vosaltres heu fet ens han ensenyat que un món millor és possible. Cada any ens retrobem en aquest monument tots i totes les que heu contribuït a fer de la memòria un record del qual puguem aprendre. Nosaltres hem après que recordar una guerra no és agradable, però malauradament és necessari per fer del demà un lloc més just i amable. Per acabar, voldria agrair també al COMEVE, a les associacions i a les institucions que treballen per la memòria històrica i per la justícia, per fer possible el dia d'avui i cadascuna de les accions que es fan arreu de l'any. Gràcies també a vosaltres, als de la Lleva del Biberó, que pugeu a la Serra de Pàndols a dignificar la llibertat i la justícia. A Pàndols s'ha pujat a combatre una guerra, però nosaltres sempre hi pujarem a proclamar la pau. Moltes gràcies. A continuació, donem la paraula a la representant del Consell Comarcal de la Terra Alta, la seva vicepresidenta, la senyora Cinta Rams. Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts tots, en especial, com ha dit l'alcaldessa del Pinell, als membres de la Lleva del Biberó, que aquí ens acompanyen, i a les seues famílies,
I, per suposat, també pues, benvingudes totes les autoritats i persones que heu vingut avui aquí a commemorar aquest dia tan especial, que és l'inici de la Batalla de l'Ebre aquí dalt, a la Cota 705, a la Serra de Pàndols. Ai, perdó, aquí dalt, sí, exactament. Llavors, perdoneu, jo no m'he preparat res per escrit. El meu paper avui aquí és institucional, vinc en representació del Consell Comarcal, però sovint me passa que quan assisteixo a aquests actes pues, me deixo portar per les meves emocions, perquè és natural, avui he viscut aquí un moment molt emotiu, perquè persones que han sofert, que van sofrir molt en el seu moment, continuen recordant aquells dies i continuen venint aquí tots els anys per recordar el que va passar, com molt bé ha dit l'alcaldessa, perquè aquesta memòria no es perdi mai i perquè aquests fets tan desafortunats, per dir-ho d'una manera molt suau, doncs no tornen a passar mai més. Me fa molt goig també veure aquí dalt tanta gent jove. Això és un signe de que efectivament no volem oblidar, no volem que aquesta pàgina trista de la història s'oblidi i que mai més penséssim en tot això. Tots a les nostres famílies tenim persones que van combatre la Guerra Civil. Tots en aquests moments ens recordem, per exemple, dels nostres iaios. Hi va haver molt silenci durant molts anys. No se n'ha parlat a les famílies. Jo recordo la meva, que fa molt poquet vaig saber que mon iaio va estar al camp d'Argelers. Havia passat tots aquests anys en vida d'ell sense que m'ho hagués explicat i de veritat em va conmocionar després dels anys saber allò. Per tant, vull recalcar la importància d'aquests actes, d'aquestes commemoracions, per reviure els sentiments i perquè no s'enterro tots els episodis de la nostra guerra, que va ser tan cruenta i que va deixar un país tan desolat com va ser Catalunya, i que sobretot els nostres fills i les properes generacions ho tinguin en compte, sàpiguen la seva història, que al fi i al cap és la història de tots, i facin tot el possible perquè entre tothom hi regni la pau, la pau, la llibertat, que és al fi i al cap el que avui hem vingut aquí a reivindicar entre tots i totes els presents. Per la meva part, res més. Moltes gràcies i espero poder vindre molts anys més en aquest acte i que se repeteixi i mai deixem caure a l'oblit ni als membres de la lleva del Biberó, que tan malament ho van passar en aquesta batalla, ni a cap de la resta dels combatents i totes les seves famílies. Res més i moltes gràcies a tothom. Clourà l'acte la directora general de Memòria, la senyora Carme García. Molt bon dia. Abans de posar-me les ulleres, que són de prop, vull primer mirar bé de lluny per veure el goig que fa realment avui, jo diria cada any més gent, aquest espai, aquest lloc doncs, de memòria i de pau. Vicepresidenta, alcaldessa, gràcies, senyor Morera, gràcies als que realment feu possible que aquest acte tingui sentit, aquest d'avui, els que sou els testimonis, i a l'acte d'ahir. Sense vosaltres, l'acte no hagués tingut segur sentit o el sentit que se li volia donar. Espero i desitjo que durant molt de temps continueu donant sentit a aquests actes de memòria democràtica. Regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, que també ens acompanyeu, entitats de la memòria, que feu possible també que conjuntament o paral·lelament o en moments en què l'administració, i sempre ho recordo, no sempre l'administració, no sempre les institucions, possiblement estem a l'alçada o s'està a l'alçada, i les entitats, en els moments en què no s'ha estat a l'alçada, han mantingut la bandera del record, de la memòria, la bandera de la pau, i per tant doncs, han fet possible que quan de nou les institucions han arrencat hagin pogut arrencar en unes millors condicions. Per tant, les entitats memorialistes mereixen també, i us demano,
que s'han fet altres aplaudiments molt i molt merescuts, també el de les entitats que avui ens acompanyen. Gràcies. No vull tampoc continuar sense recordar, en tot cas, que aquestes paraules de salutació són en nom de la Generalitat de Catalunya, en nom de la consellera Esther Capella, consellera de Justícia, que és on, en aquesta legislatura, recauen les competències de memòria, que ahir ens va acompanyar en l'acte a l'Església de Corbera i que avui, per raons d'agenda, ella no ha pogut estar entre nosaltres. Però, en tot cas, són les seves paraules, és el seu missatge, és els valors que transmetré, són els valors de la Generalitat, els valors de la Conselleria de Justícia, de la seva consellera. Una vegada més, ens trobem a la Serra de Pàndols, davant d'aquest CUP de la Pau, com molt bé també el coordinador, el que també vull saludar i felicitar per aquest acte, el David Tormo. Ell mateix ha mencionat aquest CUP de la Pau per recordar i homenatjar. I com també s'ha dit, enguany no és un aniversari qualsevol. Enguany fa 80 anys que va tenir lloc la Batalla de l'Ebre, que va començar. I per sort, com també s'ha dit, continuem tenint testimonis que donen sentit al que estem fent. Deia Artur Bladé, una de les figures referents, sens dubte, del segle XX a les Terres de l'Ebre i també a Catalunya, que els records són l'única riquesa veritablement nostra, l'únic tresor que ningú no ens pot prendre. I prou que ho han intentat. Aquests temps passats s'ha intentat, i molt, que els records no prenguessin força. Amb la repressió franquista, que va voler esborrar persones, fets i llocs, i amb la transició democràtica, que va voler, en paraules, i aquí és quan el menciono, comprendreu que també el tinc al cor, com a tots els presos polítics i a tots els exiliats, però en aquest cas per una estima personal també molt particular i perquè va ser el conseller de les polítiques de memòria. Ell sempre deia, en paraules del conseller Raül Romeva, avui, injustament empresonat, deia que la desmemòria és el que ha estat institucionalitzat durant tots aquests anys, però no s'han sortit, no ho han aconseguit. I, per tant, Artur Bladé tenia raó. Els records no ens els poden prendre. I és per això que cal transmetre'ls de generació en generació. I això, avui, realment, també ho ha dit l'alcaldessa, és, per mi, una de les sorpreses sempre han hagut, però és que cada any hi ha més joves. I, per tant, cal traslladar-lo de generació en generació i fer consciència de país. Consciència de país, consciència de drets humans, consciència de respecte, consciència de tolerància, consciència, en definitiva, de que la pau és l'únic camí. Cal teixir complicitats entre el passat i el present i encarar un futur millor. Cal no oblidar per això, cal no oblidar com tot va començar, perquè si no tampoc ni és just ni segurament acabem incorporant una de la part fonamental també de la història. A l'any 1936 hi va haver un cop d'estat al nostre país i que una part de l'exèrcit es va imposar i ho va fer amb violència i terror i va crear un règim on la por, el silenci i el dolor es van fer els amos de la societat. Cal no oblidar que la guerra que van provocar va estroncar moltes vides, va destrossar famílies, va capgirar el destí de tot un país. Cal no oblidar que molts joves que encara no sabien què era la vida la van perdre al camp de batalla i que els que van sobreviure, alguns dels quals tenim la sort de que avui ens acompanyin, es van quedar, com molt bé diu el senyor Miquel Morera, sense joventut o amb una joventut, diria jo, una mica estroncada. És tasca més àrdua honorar la memòria dels sers anònims que la dels personatges cèlebres. Això ho va dir el Walter Benjamin. I afegeixo, potser és més àrdua, però és de justícia recordar aquestes persones, herois i heroïnes, que no eren famosos, però tenien un nom i uns cognoms, una família i un projecte de vida. Per ells, per les seves famílies, la Generalitat de Catalunya treballa per recuperar la seva dignitat, per retornar-los a casa seva, encara que sigui tard. Ja hem tingut un èxit, ja hem aconseguit retornar un familiar. No pararem fins que aquest èxit sigui nombrós, hi hagi molts i molts i molts que puguen retornar-los amb la seva família. Aquest cap de setmana recordem i honorem, per tant, uns fets, els 80 anys, i les persones que fa 80 anys van marcar
el nostre present d'avui amb el seu exemple. Recuperant-los, no permetrem que es malmetin el futur. Ahir vam inaugurar un mural d'homenatge a Vilalba dels Arcs i vam fer un acte institucional a Corbera d'Ebre, ple de música i de poesia, però sobretot ple de record, de testimonis, ple de pau, com la senyora Carme Godall també ens va recordar, que va ser un testimoni magnífic. I avui aquí a Pàndols estem celebrant l'homenatge que d'enguany, des de fa ja molts anys, gràcies a vostès, fa 30 anys que s'està celebrant. Es van avançar, i això ho vull dir fora de tot, com altres coses que he dit, fora de tot, però vostès es van avançar a una cosa que en qualsevol país on hi ha hagut un conflicte, on hi ha hagut una guerra, automàticament, clar, si no hi ha, després com aquí va passar una dictadura, que és el que marca la diferència, en els països que han hagut guerres, automàticament, realment és el propi estat, el propi govern, qui s'encarrega de fer justícia i sobretot de dignificar els guanyadors. Ja estan dignificats, els perdedors cal dignificar-los encara més, però sobretot les víctimes al final són igual d'un lloc que d'un altre, perquè moltes vegades han estat o s'han trobat obligats per les circumstàncies, perquè la guerra no la vol ningú. I vostès, amb aquesta decisió fa 30 anys, amb la seva entitat i amb la seva agrupació per tirar endavant com a Lleva del Biberó aquest record, es van avançar al que havia d'haver fet els governs, les institucions, molt abans. Els 40 anys de franquisme, per suposat, això era impensable de que el dictador ho fes, però probablement després del 77 tenia que haver hagut aquest impuls des de les pròpies institucions. Per això vull recordar, insistir amb les entitats, insistir amb la societat civil que ha fet una feina, una tasca com aquesta, com la que ha fet la Lleva del Biberó, que tenia que haver estat impulsada per les institucions. Per tant, doblement agraïment, doblement homenatge, reconeixement i dir-los que gràcies per tot el que ens han ensenyat. Jo fa uns 3 anys que estic en polítiques de memòria, no deixo d'aprendre, i això per mi, evidentment, és una gran sort. Gràcies.